Passem al punt número 3, aprovació del pressupost municipal. Crec que han tingut una reunió o dos amb el senyor interventor a explicar les línies mestres del pressupost municipal. Crec que ho podríem donar per explicar, salvo que algú hi ha una explicació millor, i si no entraríem directament a les intervencions. Alguna intervenció? Sí, home, en primer lloc, lamentar que no s'hagués acceptat la proposta que presentaren fa dos plenaris de donar la situació econòmica que hi ha en aquests moments en l'Ajuntament. També aprofitem per a dir, el motiu de l'abstenció precisament va vinculat a la situació econòmica i la desmesura quantitat que suposen les pòlisses respecte al pressupost, però és una conseqüència de la situació tan greu que té l'Ajuntament. Nosaltres proposarem que se sentaren tranquil·lament a veure els números reals, les factures i les que van servir a l'opció, que desconeguem com estan, i en tots els números damunt la taula mullar-nos tots per a intentar confeccionar un pressupost adaptant-nos a les circumstàncies actuals. No s'ha acceptat, se continua en la dinàmica d'altres anys, aquesta dinàmica no vaig entrar. Home, sí, en algunes partides sí que vaig a comentar algunes partides perquè criden l'atenció i la valoració que fem política és prou dolenta respecte a aquestes partides. Però sí que abans, a nivell global, a nivell general, sí que podríem fer esment a que s'ha reiterat per part de l'equip de govern els serveis impropis que gestiona l'Ajuntament, que li suposen un cost molt elevat. No detectem ni per propostes paral·leles ni en el mateix pressupost que s'estigui en la línia d'intentar reduir aquests serveis impropis. És a dir, ens queixem que queixa l'equip de govern que aquests serveis impropis estan sent assumits, però no detectem que hi ha una línia d'intentar reduir aquests serveis impropis. Una incongruència per al nostre punt de vista. Una vessant també global, sí que pensem que se poden estalviar perfectament al voltant de 100.000 euros, que la proposta seria que extraordinàriament enguany anaren a incrementar els serveis socials, les dues o tres partides que n'hi ha de programes d'intervenció social i el tema de programes d'intervenció social, de l'assistència, ajuda a domicili, per a donar una solució o satisfacció a la que seria la segona pata, diguem-ne, en l'estat de benestar. En la primera pota de l'estat de benestar tenim la gent que està assalariada o és empresària, autònoma. En la segona pata és la gent que d'aquest àmbit ha passat a estar aturada i té dificultats de trobar treball. I en la tercera pota estaria el que seria la gent que està en aquests moments en exclusió social i ha de fer una intervenció determinada. Doncs en aquests moments tenim que quan no s'està donant contestació a aquesta segona pata, a la gent que ha deixat d'estar dins del que és el mercat laboral i està començant a tindre problemes per accedir al mercat de treball i està començant a tindre problemes perquè s'acaben les prestacions que es donen per la situació d'atur, en aquests moments s'estan disparant les persones que estan dirigint-se a serveis socials i això n'hi ha que donar una contestació. Malauradament, és cert i reafirme que no és una competència directa municipal, però sí que pensem que en el pressupost, si no hi haguera possibilitats, haurien d'exigir a la Generalitat, sobretot que és la que té les competències transferides, que actuarà directament. La Generalitat no ho està fent. Les últimes polítiques dels últims 2 anys del govern estatal han estat les que han estat reduir les prestacions i en aquests moments, com ja veiem que hi ha possibilitats en el pressupost, sí que demanaríem que se plantejara o se tinguera en compte la possibilitat de les partides que ara esmentaré reduir serien al voltant de 100.000 euros i transferir-los a aquestes partides. I transferir-los a aquestes partides d'una forma diferent. És a dir, en aquests moments està la renda de garantida de ciutadania, estan les ajudes que se donen extraordinàries a les persones perquè puguen comprar aliments, etc., o pagar un lloguer perquè estiguen de casa, reconvertir-lo això amb el suplement pressupostari que nosaltres proposem d'increment d'aquestes partides i reconvertir-los en contractes de treball. Contractes de treball de suport a la gestió municipal, que podrien estar de la jardineria, la neteja de carrers, etc., en una bolsa de treball pública amb criteris
d'ordre d'aquesta bolsa de treball, de necessitats, de membres familiars, de temps que s'està sense cobrar, etc., i garantint a aquestes persones amb el salari mínim interprofessional i una jornada reduïda de treball de 15-20 hores per a permetre que tinguin una part d'aquesta jornada de treball dedicada a continuar buscant treball i formant-se i que al mateix temps amb aquests contractes de treball estarien cotitzant i estarien generant uns drets futurs per a poder cobrar subsidis. Seria una forma de reintegrar-los en certa mesura al mercat laboral, també un poquet dignificar-los com a persona perquè no han entrat en la tercera pota de l'exclusió social, sinó estan en la segona, que estan desarrelats en aquests moments del mercat de treball, i pensem que és una solució d'urgència que podria fer-se aquest esforç en els pressupostos d'enguany i no sabem si en els que ve. Pensem que n'hi ha, per exemple, partides de les quals se poden reduir aquests 100.000 euros que suposarien alguns mesos de contractes per a aquestes persones que tenen aquesta necessitat, i ahir incidisc en algunes partides. Per exemple, en estudis i treballs tècnics d'alguns apartats es podien reduir, en alguns casos a zero directament. Per exemple, el de l'habitatge, els 34.000 euros de l'habitatge podien reduir-se totalment. És a dir, fins i tot l'última reforma del nucli antic s'està dient a la gent que per assessorar-se de les transformacions, de les possibilitats de rehabilitació de façanes, se dirigeixen al Departament d'Urbanisme. És a dir, l'actual empresa contractada per assessorar, quan estava lo dels ascensors, els programes que subvencionava l'Estat per a rehabilitació de façanes s'han acabat, és malbaratar 34.000 euros. I més, quan tots sabem, perquè jo mateix he estat testimoni directe, que la prestació del servei en quant a horari realment és molt reduïda i així se li pot dir a la infinitat de persones que venien buscant a l'empresa, per ser empresa que està ubicada en dependències municipals, per a aquest assessorament i era quasi impossible trobar a la persona. Aleshores, per al servei que es presten de necessitats actuals i quan el mateix Ajuntament reconeix que van haver poques possibilitats d'inversions que puguen o de subvencions que puguen ajudar, doncs en aquests moments realment trobem que és malbaratar 34.000 euros i no sabem exactament per a què. A més d'aquests 34.000 euros estan els 40 i pico mil euros del projecte, 46 crec recordar, del projecte Picanya Digue'm, que, com ja diguem en la comissió informativa, el projecte Picanya Digue'm, bueno, doncs és això, quan una persona està bé i diu, doncs mira, enguany en vegada d'anar-me a Montserrat a Estiuetxerra, doncs me'n vaig a Andorra, perquè tinc diners. Però en aquests moments no és una necessitat real de l'Ajuntament, no és una queixa ciutadana que se l'estigui atenent mal en l'Ajuntament, o si el mobiliari del CIC o del gabinet d'informació és més bonico o més dolent. Jo no he rebut cap queixa, no he conegut cap queixa, no és algo que en el poble es queixen, i ara anem a invertir ahí un projecte de remodelació del Picanya Digue'm per a millorar la informació, que es pot millorar i és necessari, perfecte, per suposat, però és tan necessari enguany, en aquests moments, gastar-nos no sols els 46.000 euros, perquè m'imagino que si entrarem més en profunditat veuríem que una part de les assistències tècniques externes d'administració general i d'informàtica també van vinculades a aquest programa d'un cost a parella que no està directament pressupostat en els 46.000 euros de la reforma, sinó que són danys col·laterals, és a dir, serveis que cal incrementar i que suposen una despesa de cost. Ja tindríem vora 80.000 euros més, i no vull dir perquè sé que no se va acceptar la proposta, aleshores vaig entrar a repassar les partides d'on se podrien anar a 5.000, 4.000 euros per arribar als 5.000 euros. Però la idea és aquesta, i si l'equip de govern l'accepta seria estudiar-la, perquè pensem que en aquests moments se li pot donar satisfacció a molta gent que té necessitats en Picanya, en una certa situació molt positiva, podrem incorporar-los que van a prestar un servei al poble en serveis de suport a la pròpia administració, a neteja, a xapins, etc. I pensem que això sí que és necessari. Qualsevol ciutadà que és Picanya que se li pregunte, escolta, tu què preferís? És que enguany fem el Picanya Digue'm o que aquesta gent que està tenint necessitats li donem un contracte de treball, encara que siga per salari mínim interprofessional per 15-20 hores, etc. Jo crec que la discussió, la contestació estaria clara. Sí que voldria fer esment a algunes partides que ja ho farem en els pressupostos passats, reiteraré, i algunes són noves,
que sí que criden l'atenció, no? Que l'Ajuntament se gaste més en el pagament de la piscina coberta que en acció social, ja ho direm d'entrada. Em sembla amoral i continuem reiterant. No em sembla de just que l'Ajuntament es gaste més en el pagament de la piscina coberta que en l'àrea, en tota la part d'acció social o el sud. Després, a qui se li diga que l'Ajuntament de Picanya se gasta 40, a veure, estava en cultura, 40 i pico mil euros en tota la programació de l'any cultural del poble. No la trobaré. En tot l'any de programació cultural, l'educació, a promoció i difusió de la cultura. Que se gaste 61.000 euros en tota la programació cultural de l'any. Tot el que se fa, les obres de teatre, els concerts, les animacions, el carrer, etc. 61.000 euros. I que en Valls de Saló es gaste 28.000 euros, en Valls de Saló 28.000 euros, quan alguns dels participants m'ha dit que fins i tot molta de la gent que participa és de fora de Picanya, però bueno, no és qüestió de discriminar que siguin de fora o no siguin de fora, però que en tota la redondejant 630.000, la meitat en Valls de Saló, no més. Pues tampoc em sembla que això siga en uns pressupostos. Bueno, això ja no és qüestió de la crisi, això és qüestió d'un altre tipus de filosofia. Clar, volem fer un poble de tindre piscines cobertes, de tindre Valls de Saló, de tindre tal. Val, bé, és com aquell que cada un pot optar per el model de poble que vulgui, no? Però la realitat és issa, no? En la qual cosa, ja dic que no vull entrar en més partides perquè sé que el que diguem, òbviament, està ja dit i beneït, però sí, sobretot, pensem que n'hi ha moltes partidetes que se podrien retocar. A nosaltres continua considerant-nos el que digui la comissió informativa excessiu, 3.000 i pico euros en telèfon en el poliesportiu. Pensem que és una barbaritat. Encara que són només 3.000 euros. Ja dic, són coses simbòliques del pressupost. Són coses simbòliques del pressupost perquè, però en conjunt, el que sí que voldríem fer més força, i ahí sí que insistiríem que s'ho planteja l'equip de govern, que en aquests moments, en aquests pressupostos per al 2012, en la situació que estem ja no per al 2013, sinó per al 2012, que s'ajorna el projecte Picanya Vida i que aquests diners es destinen a establir aquests contractes que en aquest moment pensem que sí que són necessaris, poden anar satisfacció. Gent que ho està passant molt mal i pensem que és ineludible.